de res. Tota aquesta gent que esteu aquí... Veritat, acabeu d'entrar, home! Veniu, us podeu acostar. Animeu-se una mica! Com us seguim? Us podeu acostar. El vostre ritme, però podeu. Cuando quieras, Carlos. Aquí va, no hay más días de luz. ¡Sube a una tot salta! Una nit d'estiu de barraques en barraques. Buscava el caliu, buscaves noies amb tanc. Recordes l'experiència, tothom va patir i hem parat.